Som el Kama Sutra de les llengües romàniques. Els pronoms tenen 4 posicions. Me, guionet me, donar-me un regal, apòstrof me, dona'm un regal, m apòstrof, m'agrada, em dic este bé. Ja, però en ocasions no fa me dic este bé. Efectivament, això és perquè en llatí era me. En trobar-se amb una paraula acabada per vocal a l'esquerra, que, no, sí, el pronom me es transformava en em. No em digues, què em vols donar? Llavors, els parlants interpretaren que el pronom era em. Per això, la forma principal era me dic este bé en blau, però a causa de paraules acabades per vocal, no em dic este bé, la gent va interpretar que era em. I fins i tot així es pronuncia am dic este bé. La normativa sempre proposa em perquè el quadrant siga perfecte, però en cap moment diu que no pugues dir me dic este bé. El problema consisteix en que esta frase, no em vol, sempre s'ha pronunciat no em vol. I si escrivim me, la gent actual té tendència a dir no me vol. Igual que en francès s'escriu me, però es pronuncia je me rappelle, je me. Ou je me rappelle, je me. I molt segurament esta elisió vocàlica passa en més llengües. Què? Tenim posicions o no tenim posicions? Au, cacau.